En aquesta guia anem a veure les opcions de configuració d'una entitat. D'aquesta manera, podrem treure un màxim de partit a les opcions que ofereix la plataforma. Definir un logotip per a l'entitat farà que aquest figuri a tota la documentació generada, com les actes i convocatòries. Activar els avisos configurant el marge de dies o el missatge generarà alertes de correu electrònic per a fer el seguiment de tràmits o eventualitats importants. A l'apartat de tipus de persones sòcies ens deixarà definir i afegir els tipus de persona sòcia. Podrem definir la quota de cada grup d'entre les opcions que haguem preconfigurat i podrem definir-ne un tipus per defecte. A l'apartat de càrrecs podrem també modificar els existents o afegir-ne de nous, tot i que obligatòriament hauran de figurar la presidència, vicepresidència i secretaria. Les quotes dels socis que hem vist fa un moment es configuren en l'apartat de quotes. Aquí podrem definir-ne de noves o modificar les existents. De cada quota podrem posar un nom, un període i un import. En tipus de reunions podrem crear noves tipologies de trobades d'equip. Això servirà per a fer convocatòries a l'apartat de reunions i actes. També el tipus d'assistència ens ajudarà a donar informació quan convoquem una nova reunió.